Crec que és important reivindicar un dia com avui perquè no és suficient que les dones estiguin a la ciència. Crec que hi han de ser i han de ser jugadores de ple dret. Em dic Helena, soc doctora en neurociències i actualment soc responsable de mecenatge a l'Institut d'Investigacions Biomèdiques de Bellvitge, a l'Hospitalet. Crec que és important ser mentora perquè amb la meva experiència puc fer que nenes molt jovenetes pensin coses que jo he pensat molt tard a la meva vida, potser. La meva tasca com a mentora pot ser important per visibilitzar uns perfils professionals de dones en ciència que existeixen, que són dones normals i que són una opció tan vàlida com qualsevol altra de les feines que es puguin plantejar aquestes nenes. Soc mentora, soy mentora.